1969. Els americans guanyen la partida als russos amb el programa Apollo. L'home trepitja per primer cop la superfície de la Lluna i s'encamina cap a la conquesta de l'espai. 1981. La NASA enlaira el primer transbordador espacial, una nau capaç de portar un grup d'astronautes a l'espai i retornar-los aterrant tal i com ho fa un avió. 2011. Es compleixen 50 anys des del primer vol tripulat a l'espai. Els transbordadors ara són fora de servei i es substitueixen pels antics Soyuz russos. Hi ha qui diu que la carrera espacial semblaria espectacular si la capgiréssim en el temps. Però recentment han passat a primer pla els petits satèl·lits, de baix cost i amb una gran eficiència pels seus avanços tecnològics i científics. Fins i tot, alguns grups d'amateurs i estudiants han vist al seu abast la manera d'explorar ells mateixos la frontera de l'espai, les sondes estratosfèriques. Ens ho explica l'Enrique Herrero, responsable del projecte Blue Experience Near Space. Les sondes estratosfèriques, o globus sonda, són petits aparells, en general petits i lleugers, que es van començar a utilitzar a principis del segle XX com un mitjà econòmic i a l'abast per poder realitzar petits experiments, sobretot relacionats amb mesures de la física de l'atmosfera, que permetien, per mitjà d'un globus inflat amb heli, fer arribar aquests experiments fins al que es coneix com l'espai proper o la frontera de l'espai. Després de molts mesos de preparació, comença el compte enrere per la petita sonda estratosfèrica SonCube. 4, 3, 2, 1... Construïda amb l'esforç de molts, porta alguns experiments per apropar al gran públic i en especial als més joves l'interès per les ciències de l'espai. Gràcies al GPS i al transmissor que porta, podem seguir la seva posició en tot moment i des de terra iniciem la nostra pròpia cursa per anar-la a recuperar al possible lloc d'aterratge. La sonda s'eleva gràcies a l'impuls d'un globus flexible inflat amb heli, que en ser menys dens que l'aire exerceix una força cap amunt. Però fins on? Aquest globus que impulsa la sonda està inflat amb uns 5 metres cúbics d'heli, que en ser un gas més lleuger fa que tot el conjunt pugi cap amunt. Com que el globus és d'un material flexible i la pressió exterior a l'estratosfera va disminuint, aquest globus es va inflant fins que arriba un moment que el material no resisteix més. A més de 30.000 metres hi ha menys d'una mil·lèsima part de l'aire que tenim a terra. El vent pràcticament s'atura i el silenci és absolut sota un cel negre que ens informa que ens trobem a la frontera de l'espai. Des dels primers exploradors que van circumnavegar el planeta fins als astronautes que n'han visitat l'exterior, cada descobriment ha estat un nou toc d'humilitat per a l'ésser humà. La nostra sonda estratosfèrica acaba aterrant enmig de les muntanyes i és recuperada juntament amb els resultats dels experiments que seran analitzats pels científics i estudiants. Ens porta a més el testimoni d'haver travessat la frontera de l'espai.